La Diputació de València ha invertit un total de 4.100.000 euros en el conjunt de municipis que constitueixen les comarques de l'Horta Sud i Nord. Ho ha fet a través del Pla d'Inversions Financerament Sostenibles de 2017, del qual s'ha conegut el llistat de projectes realitzats. Destaca especialment l'aposta per l'accessibilitat en les seues vies públiques, així com un creixent interès per part dels alcaldes i alcaldesses per millorar les seues instal·lacions municipals, zones industrials i espais esportius. En total han sigut més de 20 milions d'euros que han repartit per tota la província a través d'esta línia d'ajudes, la tercera d'este tipus en el que va de legislatura. En paraules del president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, la Diputació compleix amb una reivindicació històrica en matèria de finançament, ja que tots els municipis valencians podran assumir competències i demostrar la seva responsabilitat en resposta a l'autonomia que, segons la Corporació Provincial, es va decidir que tingueren. En el cas concret de l'Horta Sud, l'actuació de major volum s'executarà en el carrer Sant Josep de Quart de Poblet amb un pressupost de 132.000 euros. En l'Horta Nord, la gran part dels 22 municipis que la composen han apostat per solucionar problemes relacionats amb l'accessibilitat. La inversió més elevada, amb 116.500 euros, es tracta de la reurbanització del carrer Miguel Mongó en Alboraia.